El món sencer mira avui cap a Indonèsia. Segons el darrer recompte oficial, ja són 832 les víctimes mortals pel terratrèmol i posterior tsunami que va sacsejar el país divendres. El vicepresident d'Indonèsia diu que aquesta xifra continuarà pujant. Bon dia, actualitzarem aquesta informació al llarg d'aquest espai de notícies. I aquí, a les Illes Balears, la meitat dels ajuntaments que acordaren el 2016 dotar de clavegueram les zones urbanes que no en tenen, encara no han licitat el projecte. Tenen fins l'agost de l'any que ve per adjudicar les obres, però 7 ajuntaments de Mallorca asseguren a IB3 Notícies que no hi arribaran. Només els consistoris de Menorca compleixen de moment els terminis marcats per la disposició transitòria quarta de la llei d'urbanisme. A tot Balears hi ha uns 10.000 habitatges sense clavegueram. I 1.200 persones s'han examinat avui a Palma per aconseguir una plaça fixa a Correus. La majoria dels aspirants són personal eventual que ja fan feina a Correus i cerquen un lloc fix. Hi ha en joc 49 noves places que se sumen a les 33 que es convocaren l'any passat. Els sindicats majoritaris qualifiquen d'insuficient el nombre de places oferides. Cuiners professionals qüestionen la qualitat dels menús que se serveixen als hospitals de les Illes. Reclamen que se'n millori la matèria primera. L'empresa de càtering, que dona servei a gran part dels centres hospitalaris de Mallorca, assegura que la qualitat dels productes és bona, però recorda que cada dia serveixen 1.000 plats. Darrer dia de setembre i la saturació de vehicles al Parc Natural d'Estrenc no atura. A les 11 del matí, la zona d'aparcament regular ja estava plena i s'han registrat petites retencions amb els cotxes que havien entrat dins el nucli de les Covetes per cercar-hi estacionament. I ara una pregunta. Recordeu això? Esta cerveza es para ti. És part del patrimoni de l'empresa de publicitat Mates. L'agència, una de les més longeves de les Illes, té un arxiu de més de 40.000 diapositives i spots publicitaris. D'aquí uns minuts en veurem més.